Aquí som a costat de la Mediateca de Biella, en companyia de Monsieur Barrera. Adichat, Monsieur? Hola, què tal? Alavetz, aquelles causes de les bigueries, aquelles causes de la llei d'Aran ou de la llei per l'aranès ou l'occità, bon, tot això és mesclat. Un poc d'explicació, dona'm quelques explicacions. De què és aquella causa de les bigueries per rapport a la Val d'Aran et què és aquell problema que hi ha entre l'aranès, l'occità, en fi, hi ha tot un mena d'intel·lectualisme sur aquella terminologia. Les dues causes són mesclades, però són diferents. Ben, són completament diferents les dues, el que passa és que ha coincidit en el temps era entrada en Parlament de Catalunya a debat polític dels grups parlamentaris catalans. Era llei de l'aranès i una llei que per obligació, per mandat estatutari, s'ha de perquè l'aranès és llengua cooficial en Catalunya a tur de català i de castellà. Per tant, una llengua no pot estar oficial si no existís una llei específica d'aquesta llengua. El que ara se va en Parlament de Catalunya i somete a debat era llei sus era llengua. Sembla que ara era discussió si aquesta llei s'ha de dir era llei sus era aranès o era llei sus era occità parlat en Aran que era aranès. Però tret d'aquest dos matisos, l'important és que la nostra llengua disposi d'una llei d'oficialitat que, per tant, a partir d'aquí sigui la tercera llengua oficial en Catalunya. El català, el castellà i l'aranès. Era altra llei és força més complicada perquè és una llei de divisió territorial pròpia de Catalunya que hi ha dos aspectes. Un és una descentralització administrativa que aquest Parlament de Catalunya ha potestat de poder la tirar endavant i que seria la substitució dels actuals diputacions per 4 vegueries. A la vegada simplement seria substituir el nom de diputació per vegueria i de president de la diputació per veguer major. En què ens afecta al nostre país, Aran? Que això és una descentralització administrativa de la Generalitat que en Aran ja existís per mi de govern aranès, de Consell General d'Aran. Per tant, no ha absolutament cap sentit que Aran s'incloïsca en la vegueria de l'Alt Pirineu. Quina és la situació de la societat aranesa? Que no comprèn que en un moment com el que estan vivint de crisi i de força preocupació, el govern tripartit de la Generalitat plantegi una llei de divisió territorial que merme la nostra identitat, la nostra capacitat d'autogovern. Per això la societat aranesa en aquests moments és força indignada. La famosa frase, soy pas independentista, mais si m'escolten pas, devendré independentista de Paco Boya, en Aran has estat recebut de quina manera del vostre costat, que és pas exactament el mateix costat polític. De quina manera has estat recebut això? Bé, el plantejament de Paco Boya és difícil d'entendre en país perquè és diputat al Parlament de Catalunya pel Partit Socialista. El Partit Socialista és un dels 3 grups polítics que ha portat a davant i que ha aprovat aquest projecte de llei de les vegueries. A la vegada, aquest doble paper de diputat en la disciplina de Partit Socialista i de síndic d'Aran, al final l'en que és que aquests plantejaments de totalitat o una causa o l'altra. Allà hi ha una assemblea general, un Consell Nacional d'Unitat d'Aran PSC, que debat interiorment en l'agents del partit si aquest plantejament de Paco Boya tirar a davant, trincar la relació política amb el Partit Socialista, no sigui catau. Per tant, sigui una advertència, però que aquestes advertències han tanta responsabilitat i tant calatge social i polític que se n'ho segur és força complicat d'ERC. Que a Val d'Aran avui les màximes aspiracions d'autogovern i sabut de tutti, a tutti et defensaram. El que passa que en aquests moments el plantejament polític és molt delicat. La primera acció que hauria hagut de Unitat d'Aran era trincada amb el Partit Socialista que aquesta advertència hauria pogut estar trenguda en cunde. E la veste, il CDA, aquí, quin ruolo gioca e di quina maniera gioca, sa che là il più grosso partito esistente al Parlamento di Catalunya, c'est-à-dire la Convergència Democràtica de Catalunya. Bé, Convergència Democràtica de Catalunya, en Parlament de Catalunya hi ha una coalició que se dit Convergència i Unió. Bé, era tant tot el suport a Convergència Democràtica Aranesa en heret de que no sigués que m'incluïdi
el nostre país ara no sigui incluït l'agens de la vegueria de l'Alt Pirineu. Demà, coincidint amb la presa en consideració de la llei de l'aranès, nosaltres amassaram amb els diputats de Convergència i Unió en Parlament de demanar-les que votin en contra i que s'oposin a la divisió territorial de Catalunya de les vegueries en la que nosaltres volen incluir la vegueria de l'Alt Pirineu. Per tant, el suport parlamentari l'hem. Ara el que cau era el moviment social del país és plantar cara a aquestes pretensions de l'administració catalana.